Què és que celebrau aquí, avui? Es trencament de Sant Prat, i la meva jubilació. I no estàs en paquet. És un selfie. Un selfie. Un selfie. D'un personatge i un personatge. I què és això que li dones? Hombre, és una creació mía. És un liliputiense... La foto mecànica. La foto copyright de Berin Comparini. No lo veis? Está reflexionando como un rodaje. De fet, tot arriba. Aquests aficionats a la fotografia i els que estan a les càmeres... No ho trobarem a faltar. No serà el meu cas, suposo, ja, però sí que... Ja poques el meu tampoc, perquè no, home, me'l veig per anar, exacte. O sigui que... No ho hagués d'entendre, no crec que se'l tiri. No. Ho ha fet? No. Ara ho ha fet aquí, no? Sí, perquè en tenia net. Sí, sí, sí. Ara, diuen, no sé si hi ha un problema, però no sé si hi ha un problema.
Doncs gràcies primer per dues coses. Una, per haver arribat a l'edat de jubilació i tenir la sort d'arribar-hi, perquè molt no hi arriben. I segona, perquè si fa 35 anys vaig obrir un negoci i per aconseguir tenir el lot a la jubilació, no val lot aquí a tantes, per jo és una gran alegria. Mana? I tu el sofriràs? Tot el dia, és teva. No, no m'ho diré, perquè jo... No, si el sofriràs tot el dia. No, perquè l'enviaré aquí. L'enviaré aquí, que passis temps, que miris les càmeres. No, i si no, m'ho anirem a passejar i disfrutar de nets. Perquè n'han tingut una altra, no? I ningú diria que fossis una predina tan guapa. No, això de guapa m'agrada. I no enyoraràs de venir aquí? No, aquí ja no. Aquí ja no. Ara ja jubilats. I en la jubilació heu planificat qualque cosa per fer junts? Sí, anar a guardar net, viatjar, i enfadar-nos qualque dia també. Dios con el corazón que con el alma no puedo al despedirme de ti. Adéu, adéu.